I sense sortida seix. I jo... No m'has donat temps de canviar? No. No m'he donat ni compte. Contestaré de bona. I sense haver de sortir de seix. Que és una sirena i cosa sana, i ho he dit jo mateix. Per baix me ve olor de peix, i per dalt olor de suor humana. Vinga, l'ets i no t'importa. Jo ara t'he de contradir. I llavors ja m'ho podràs dir si aquesta olor prou porta. Però ja veus en marit i que glosant ell se comporta i mai cap res de Mallorca serà més bo que... serà més bo que l'ho d'aquí. Ets estat un poc provocador.